Bueno, bona tarda, Ave Maria, fills meus tots, i benvinguts a Debades. S'acaba l'estiu, arriben les rebequetes perquè comença a refrescar, s'acaben les cerveses, s'acaben los polos i, com no, natros tornem en lo podcast del terreno. Estem aquí al xiringuito d'Àlex, a Sant Carles de la Ràpita, més concretament a la platja de les Delícies, i avui tenim una festa de final de traca d'estiu en els nostres amics de Top. És un festival que mai acaba i que et fa moure el cos, però com si fossis una baralluga. I a part d'això, tenim una entrevista molt especial, no? Com vosaltres ja coneixeu, tenim el Riberenc, que hem estat totalment desconnectats d'ell aquest estiu perquè mos va escriure que la seva dona se va empetxinar de que enguany li tocava anar de vacances, que ja estava bé de quedar-se allà baix al mas amb botella tomata, que n'estava hasta els collons i que volia sortir del poble i veure algo més que no fossin els cotxes que passen per la carretera. I bueno, ara després mos trobarem en ell i a veure què mos explica. Per tant, benvinguts, benvingudes, això comença. Jo també estic per aquí, Cinteta Morrandes, per servir-te. Tu sempre estàs, Cinteta. Des del control tècnic, sí. Però no te veig. Sí, estic aquí enfrente teu, tu no me veus, però jo sí. I estic aquí enfrente, baix a l'aigua, baix a la mar, sí. Que estàs fent apnea? Estic a un submarino. Sí, estic a un submarino. I a dir allò que estiguessis baix l'aigua en lo fumadora que ets tu. Sí, t'estic veient pel periscopi. Ja, pues així que el braç, fes-me una senyal o algo, no? Sí, ara en seguida et toca el pito, mira. Veus? Esta sóc jo. T'he vist, Cinteta, t'he vist, però escolta'm, trau-li 2 puntets a la veu del pito, que aquí al costat lo veí ha fotut uns ulls que pareix un conill fotent-li les llargues, eh? Sí, que se n'entenen los manyos. Esta platja és nostra. Sí, Cinteta, i tant que és nostra, que se n'enteren, collons, que a l'hivern aquí quan venen tronades i llevantades, los que estem aquí ficant pedres para que no mos entre l'aigua dins el poble, som nosaltres. Sí, és el que tu dius. Però bueno, mira, ja veig el Riberenc. Sí, jo també el veig, Lo veig, enfrente teu, detrás teu. Per detrás, home, que et retorcillaràs aquí, home, per l'arena, home. Vinga, va, ho tenim tot preparat, Sí, quan tu digues, tiro la sintonia i ja comencem. Posa per faena, Cinteta, comencem. Sí, a sus órdenes, almirante. Poseidon, aquí Orion, canal 77, 77, cambio. Orion, xato, que m'agafes ara mateix que no puc. Truca d'aquí 5-10 minutets. Canvio. Estàs escoltant el podcast Debades, des del xiringuito d'Àlex. Bueno, doncs com us hem dit, estem aquí en el Riberenc. Bona tarda, Riberenc. Bona tarda, com Edgar. estàs? Bueno, abans de res dir-te que estàs moreno, Però bueno, com ha anat l'estiu? A veure, explica-mos. Estic cremat, però no del sol. Estic cremat, però com la pipa d'un índio, xiquet, que ara t'explicaré, perquè han sigut un estiu per oblidar, per oblidar. Hòstia, Riberenc, me sorprèn, tio. Aquest estiu... Bueno, mira, me va enviar una sol·licitud a l'Instagram la teua dona i he anat mirant les històries i
Xec, t'he vist en uns puestos molt bonics, Em pensava que havia sigut un estiu d'estos bons. Mira, no me'n parles d'això de l'Instagram perquè encara no sé ni com funciona avui. L'únic que et puc dir és que me va tocar anar a uns xinos a comprar una bateria, que no sabia jo ni que n'hi havien, perquè se li descarregava el mòbil 3 o 4 vegades al dia, tot el dia amunt i avall en el telèfon, i foli fotos, i foli vídeos, i foli històries. Però bueno, per on vols que comenci, Xac? Perquè és que tinc un munt de coses, Xec, doncs pel principi, Riberenc, el que tu digues, a veure, han sigut les teves vacances, explica'm-nos alguna anècdota, no ho sé, o on has estat, a veure, comencem per aquí. A la Costa Brava i anat enguany. Ah, molt bonic això d'allà dalt, no? Sí, bonic sí, però més gent que el Perelló, Bueno, Riberenc, això ja està clar, a l'estiu, juliol, l'agost, la gent se mou, i més, doncs bueno, venim de 2 anys de pandèmia, Xec, la gent tenia ganes d'escampar la boira, no? Ja ho has dit bé, ja. Escampar la boira és el que tenia ganes de fer jo, però el segon dia que estava allà dalt. Mare de Déu, quin martiri, Xec, quin martiri. On vas anar concretament de dalt de la Costa Brava? Doncs mira, xiqueta, en un munt de puestos i ja no cap a la vegada, però bueno. Riberenc, m'assustes i tot, diràs que aquestes vacances no has xalat. Quin martiri, Xec, quin martiri. Per cert, Cinteta no la veig, que no ha vingut avui o què? Està de vacacions encara? Sí, home, sí, la tenim aquí dins el mar. Ara li direm, Cinteta, toca el pito, home. Hòstia, que no surt d'allí detrás de la barca aquella, el pito este, però on està, que no la veig? Estic aquí enfrente teu, al submarino. Però me veus? Va, t'estic veient pel periscopi. Te veig. Però com des del submarino, si hi ha aigua a tobillo aquí, pues, que està embarrancada, deus estar, no? Sí, m'he tapat com una palaia. Sí, Riberenc, bueno, és una història llarga això, però després te l'expliquem. Però, bueno, retomem, a veure, concretament, on t'has estat de la Costa Brava? Vaig a fumar-me un cigarret i ara torno. Canvio i corto. Pues mira, socio, hi he estat a Pals. Vaig estar buscant, a veure, abans d'anar, i, Xec, un poble així de pedreta, molt menudet, i vaig dir que aquí de córrer un airet de cara a la nit, una fresqueta, dic que encanta. Pues no, Pues no arribo allà. I sí, era Pals, però és com aquell que diu que va en posta i després te toca anar a un apartament allà baix d'eucaliptus. Pues lo mateix, I damunt a un càmping. Entro al càmping aquell, un sol, una calor, i damunt, claro, com ella volia anar de vacacions allà dalt, pues se'n va encarregar ella de buscar el puesto. Pues no arribo allí. Jo em pensava, dic, pues no ho sé, dic en un, no sé com s'hi diu, un bungalop, bueno, una casa d'estes de fusta prefabricada, Xec. Pues no resulta que arribo allí i em trobo que he de dormir en una tenda de campanya que m'havia d'acotxar per entrar dins, Home, però això és bonic. Bonic los collons. És diferent, Riberenc, a veure... A veure què? Quan vas de vacances, pues ja busques algo que no tens durant tot l'any, no? Ja, bueno, no sé, jo el record que tinc de quan vaig anar, molt bonic, però ja veig que tu... Jo l'únic que no he trobat que tinc durant l'any és tranquil·litat. Això és l'únic que no he trobat. A veure, va, m'havies dit que havíeu estat a Pals, en un càmping. A veure, explica-mos, i com era el És que, post? mira, ara me'n recordo de la que em va passar quan vaig arribar al càmping. Allò n'hi havia per a fotre-li 2 calbotades en aquell que estava a la porta. Xec, com que 2 calbotades, a veure... Ja estic aquí, que m'interessa l'assumpte. Doncs mira, quan arribem al càmping ja veig que a la porta d'entrada fica que la porta aquella se tancava a les 10:30 de nit. Però, claro, no sé, jo em vaig fer el logis i vaig dir, ho he de tancar, però després si vols entrar, te l'obrin, que allí sempre hi ha un xic a la porta, que és este de les calbotades, que no li vaig fotre, però... Mare de Déu, si se les hagués emportat. Sort que ell em va frenar, que si no, les orelles roges li hagués fotut. Però bueno, aquell dia arribem allí, ho deixem tot, i claro, dic, va, collons, que avui t'invito jo a sopar. I mon anem a sopar en un poblet del costat. Com te'ls gastes, artista? Sí, ell sí. Mon anem a sopar, em comano la taula, tot... Bueno, ja ho saps tu com funciona això. Sí que ho sé, sí, i tant. Mon anem cap allà, sopem, després de sopar vam anar a fotre 2 bailoteos i quan era xiquet me feia mal el menisc perquè ja, bueno, saps que estic tocat del menisc, m'han dit ja n'hi ha prou, que encara comencem ara les vacances i si no, malament en el genoll. Tu mal de genoll, però la maneta la trinxa sempre, bandido? Sí, home, veigues. Pues que no arribo allí, la porta tancada, pita que pita per entrar, que allí no sortia ningú, al final me va tocar baixar del cotxe,
li vaig dir a ell, dic, jefe, dic que, a veure, arribem ara d'aquí, he d'entrar a dormir. Diu, no, disculpe usted, pero a estas horas el camping está cerrado y solo puede entrar caminando. Bueno, les regles son les regles. No, porque claro, las normas del camping son estas. Home, és que és així. Y claro, tenemos que pensar en el descanso de toda la gente que hay aquí dentro. Que duren tu, Jack. Hay niños, dic, me cago en la mare que em va a parir. Dic, home, dic, ja que me posaré un silenciador del tubo d'escape, home, dic, entro poquet en primera, dic, arribo allà. Mare, si ets cabut. Mira, és que només recordar-ho que faria el cotxe me n'aniria de dalt perquè me vaig quedar amb les ganes. No, home, no cal que tornis allà dalt, almenys ara, Xec, espera't un anyet més que sigui, que igual este jefe ja no està. Quin martiri, Xec, quin Bueno, martiri. i si està mala sort? Però bueno, al final, com va acabar la nit? Vas dormir al càmping o al carrer? No, al final vaig dormir dins el càmping, bueno, a la tenda de campanya, claro, aquella, i vaig entrar en el cotxe. I què? Lo càmping és gran o què? Me cago en la puta. Era més gran que Sant Jaume. En aquell càmping, home, que teníem carrer, parcel·la, número... Me vaig tindre que fer un mapa, però al final, en aquell dia vaig entrar en el cotxe dins a les 12 de la nit. Sí, pues entenc que si vaig amb un submarino, cap problema, no? Escolta'm, descansem un momentet, fes un traguet que veig que t'has quedat sense saliva. Sí, mira, m'aniria de Vale, meravella. pues lo dicho, va, fiquem una cançó i així desconnectem un ratet. Vale, espera't, la puc triar jo o què? Sí, home, i tant, Riberenc, faltaria menys. Dis-me Vale, el títol. escolta'm, pues una de... Mira, és que l'he escoltat a la ràdio i m'ha fet gràcia. S'estiu i a la dona li encanta. És d'estes modernes d'ara. No sé com se diu lo cantant, però la cançó se diu Feliç. Sí, ja sé quina vols dir. Pues espera't que ara te la busco. Ahora la F y cantas aquí. Mira, ya la tengo. Te la envío. Música, maestro. Apriétame los tornillos. Ahora, dale un chin de volumen. Que se reviente un chin. Así me está gustando. Así mismo. Y súbeme la bocina. Me siento demasiado feliz como para estar pensando en ti. Váyase de ahí, que yo a ti no la paré. Dame mambo. Chúpala de este lado. Bueno, amics, amigues oients, tornem a estar aquí després del descans que mos hem agafat en esta cançoneta molt d'estiu i molt moderna per ser triada pel senyor Riberenc. Anónimo Yera. Yo como Alaca. El Diamond, que lo que. Giancarlo el Blanquito. DJ Hawker. Mr. Flow. Ya no conmigo, ahora es. Recordem, estem al xiringuito d'Àlex, aquí a la costa de la Ràpita. Àlex no està, però tenim al mando a Jonathan, que igual que et fica una canya, te fica una cançó, que te ven tabaco. No com abans a 20 cèntims el cigarro, te ven lo paquet, lo preu, l'ha marcat ell. Ell mateix vos ho dirà perquè lo tenim aquí. Jonathan! Sí, aquí el tenim, és que sempre va en la gorreta al revés. Look d'estiu. Bona tarda, amics oients. Només informar-vos que el paquet de tabaco actualment està a 1 a 10 euros, la cervesa està a 4 i si vols un cafè a 15 en hamaca inclosa. Tic, i de polos com vas? Tens polos? Sí, també tinc polos, no sé si aprecies. A veure el cartell que tinc aquí a la banda, mira'l. Ja els veig, ja ve el cartell. Ja el veus que sí, a què veuré que l'has vist ja. Sí, i quins tens? Los tatxats o els que no estan tatxats? Bueno, pues t'ho hauria de mirar perquè ara mateix, si no recordo malament, al principi van començar el que los que no estaven tatxats eren los que teníem i després quan se van acabar vam anar tatxant. Ja. I així, per casualitat, un braç de gitano no el tens per aquí. Així van de gitano tens, Tinc antojo de braç de gitano. Pues no t'ho creuràs, l'acabo de vendre fa 5 minuts. A un manyo, no? Segur.
El Manyo. Però pues potser sí, perquè estava apuntat a nom de Manyolo. Què et va parir? Retorno la connexió i ja sabem si voleu prendre alguna coseta aquí. Aquí estic jo preparat. Aquí, bonic. Sí, adéu, adéu. Riberenc, a veure, mos havíem quedat a l'aventureta del primer dia al càmping, però bueno, això era el primer dia, ha estat quasi una setmaneta pel que m'han contat. Mare de Déu, quin martí, Explica'm, Xec. fes-nos un resumet de veure si t'ha passat alguna coseta més per allí. Xec, pues no me n'entero allà dalt, que resulta que després devia de ser l'únic que no me n'havia enterat. Qui diu que ara hi havia una crisi del gel? Sí, no hi havia gel, Jo Riberenc? que em volia fer un cuba libret allí a la platja i resulta que no hi havia cubitos, i volta i gira i foli d'un puesto a l'altre. Pues que no em vaig trobar cap puesto, home. Bueno, si mai vols gel, jo ne passo. El primer dia preguntant que si al Mercadona, que si a l'Aldi, que si al Lidl, que si al Condi, si al supermercat Xec d'allà dalt, que no sabia ni el nom, que si a les Si en gasolineres vols, no n'hi havia. a 7 euros. Tu te'n recordes de quan la pandèmia que tothom comprava paper de vàter perquè tenia temor de no torcar-se el cul? Xec, pues lo mateix, tots allí. Jo te'l portaria a casa. Pues bueno, mira, Bueno, perquè ets tu, te la deixo a 6 euros i mig. Escolta, que el tinc aquí preparat. És iceberg. Escolta, que el tinc aquí, mira. però espera't que ara te n'explicaré una altra de lo Cuba Libre. La dona em va fer una que encara m'enricara. Quina te'n va fer, Riberenc? Explica-m'ho. Pues anem a la platja i estàvem allà el xiringuito, mira, com el que estem aquí, però allà no li fiquen el nom. Nosaltres aquí som diferents, eh? Nosaltres aquí el xiringuito li fiquem el nom del jefe. M'entens? O de la jefa, vull dir, perquè això és de casa, d'anar per casa. Però allà dalt pues, li fiquen noms bonics, així pues, moderns per la gent de fora. I vam anar en un que es dia Bahia Mar. Que vaig dir, dic, mare de Déu, pues, si fotia un vent de dalt allí. Dic, Bahia, dic, i la mar revolta, Xec. Un desastre. I la dona m'acudix en un got ple, tot de colorets. Dic, però què veus aquí? Fotia una pinta, dolç a matar. Diu, tu vés i paga. Bueno, me'n vaig cap allí, i ara en aquell noi li faig dir, artista, bueno, a veure, dic, cobra't lo de la dona. Va, diu, de quina dona? Dic, xapos de la meua, Xec, de la meua, que ha de ser de la teua o què? Diu, home, diu, però no sé qui és la seva dona. Dic, pues aquella d'allà que va en lo pareo i en lo got aquell tot ple de colorets. Diu, ah, sí. Diu, pues te ho cobro. Pap, pues no me fot lo tiquet davant. 25 euros, Xec. Dic, me cago en Déu, dic, per què s'ha demanat aquí, esta dona? Diu, un San Francisco. Dic, lo què? Diu, un San Francisco, senyor. Dic, però San Francisco? Dic, però me pensava que era una estampeta de missa, això. Diu, no, diu, és un combinat. Dic, com que un combinat? Dic, allà vaig a casa meva, un combinat és salxitxa amb pataques fregides, i en la guardinya. Xalo matar, quan te fots a parlar Diu, així. no, diu, bueno, és un beure. Dic, bueno, que és igual, no, que m'estàs acalentant el cap. Dic, és igual, pues pago ja. Si Xec, pues vaya combat, no? Tu trobes... Jo no havia sentit mai això. Tu, això del San Francisco, no Sí, sé, home, uns noms raros. Jo trobo que dels 25, 20 euros era del nom, Són begudes d'estes que fan ara modernes i us fiquen noms perquè porten un munt de coses. Xec, pues que no s'acalenten, home, de tota la vida. Menos és més. Vull dir, un cubito, un chorro de ron i Coca-Cola, home, i se acabó. Però avui en dia pues, los joves pues, volen coses més modernetes, que es fan fora i els ho fiquen estos noms pues, perquè són atractius de cara al client. Bueno, Edgar, tu ja ho saps, jo no sóc ni jove ni atractiu. Jo ja sé que tu estàs acostumat al Cuba Libre de tota la vida en Coca-Cola o Fanta. Jo el que vull és una cosa I en dos bàsica, Xec, cuitets. el Cuba Libre de tota la I en vida. dos cuitets per a fer el sorollet. Mare de Déu, quin martiri, Bueno, Xec, quin escolta'm, martiri. que ja arriba hora, portem aquí un bon rato parlant i hauríem de plegar veles, eh? Mira, la que em va passar després d'esta, que això mos ha acompanyat totes les vacances perquè havíem parlat de la dona de tota la setmana, pues a veure, no podíem anar a dinar i a sopar de restaurant tots els dies. Llavors vam arribar a l'acord de que faríem algun soparet fora, així de cara a la nit, de tranquil·litat abans d'anar a dormir, i durant el dia pues, ella tenia ganes d'anar a la platja, i dic, pues claro, molt de gasto. Si hem d'anar tot el dia al xiringuito, això no pot ser. Si vols dir alguna coseta més, tens un segonet i Jo on estava anem. deshidratat. I vaig dir que, escolta'm, dic, jo vull fer aquí un beuret. I en aquella dona li faig dir, vull un ron en Coca-Cola. Però al mateix moment que li vaig llamar vaig dir, no, dic, en Coca-Cola no, dic, perquè després m'agafa ardera. I vaig dir, fica'm l'enfanta de llima. I en aquella dona em fa dir,
Diu, no, diu de llimona. Dic, com això? Diu, sí, diu, de Ja m'ho penso llimona que vol em dir. deus tindre No, una no, llista vol dir, com no, d'aquí de llima. a demà. Diu, no, de llima no en tenim, diu, d'aquella merda. Dic, la mare que em va parir. Bueno, que al final me vaig acabar demanant una aigua en gas, xec, i això era el segon dia. Hasta els collons no estava ja. Tenies ganetes, de parlar, bandito. Tenia moltes ganes de veure-us després de l'estiu i d'arrencar altra vegada. Que bonito. Me compraràs el gel o no? Però escolta'm, i Cinteta què fa? Se queda allí dins o suren natros? No, Riberenc, Cinteta se queda allí, que tenim els nostres amics i amigues del Top Ranking que fan festa dins el submarino. Però no et preocupes que ja t'he vist. Enxufarem lo cable, que el portem per I la música jarena. per un tubo. Pues mos despedim. Aquí deixem els nostres amics de Top Ranking en una sessió de música per a tancar l'estiu i per a continuar la festa. Per lo tant, lo dit, mos veiem pròximament, segurament, la setmana que ve, aquí, al podcast del Terreno, Debades. Sí, moltes gràcies, xato. Ara me toca a mi. Agafo el relevo. Jo sóc Cinteta Morrandes i estic des del control tècnic aquí enfrente al submarino Poseidón. Aquesta cançó que estàs escoltant és un tema de Amy Winehouse que es diu Stronger than me. Stronger than me. Dic, escolta'm, Ferranet, xato, on està el Violet? On està? No ha vingut el bandero? A què hora, Jake? A què hora? Bueno, pues, com volguéssiu, comenceu, Jo me'n vaig, que tinc visita al podòleg. Sí, he quedat per sopar amb ell.